Quan vostè era jove, després de guerra, tot el món vivia del camp, del Tots buixec. vivien del camp. I tots teníem diners, dinerets. Tot el món, és a dir, inclús la gent que no Sí, que tenia, tenien que diners. no tenia terres, tenia... Sí, calla, que sí que tenien dineret, perquè el que no tenia terra pròpia d'ell en tenia arrendau a mitges, saps el que és a mitges? Sí, jo treballo i... Quan jo me posé a nogar les espardenyes, este camp el compràrem, però estos no el treballàvem, jo no sabia que este camp era meu. Ells que n'hi ha tampoc. I les meves filles me digueren, aquest camp és teu, aquest camp és teu. Diu-los als mitgers, que treballaven a mitges, i els mitgers s'encarregaven de treballar la terra, de plantar. Però si se tenia que posar llavor o posar abono, ho pagaven entre els dos. I després la collita la tenien que collir el que treballava la terra. I després se partien. O bé se venien o s'ho emportaven en gènere. I n'hi havia molta gent que treballava 2 campets o 3 a mitges i després tenia una vaca, saps el que és una vaca? Una vaca. O 2 vaques, conforme era, i segava brossa i mantenien les vaques. I de lo que plantaven al camp s'emportava o bé cacaueres, o bé això, o bé allò, per les vaques. I monia tots els dies les vaques. I els cacauets per què s'han deixat de plantar? Eh? Els cacauets per què s'han deixat de plantar? Els cacaus perquè no val tan poc i no se'n cull tant. Se culla per 250 300 quilos per fanecar. I això no es preu, 1 quilo de cacau. Demana molta faena. No té molta faena. El que passa és que està molt de temps en la terra. Està molt de temps en la terra i després el tens que arrencar, el tens que expulsar. I avui això val molta faena i molts no volen anar. I després el tens que buscar dones i en una panera, pegar a la panera en la madera per llevar el cacau de la mata i tirar la mata així. I després tens que portar el cacau al sol, a una era. Tirar del sol, anar tots els dies a llaurar-lo. A manejar-lo. A bellugar-lo perquè escalfi. I després tenies que buscar un home perquè te tirara del racó. Que tirara així, això el tirava i el fallat se quedava així per l'aire i el que estava granat se n'anava més per allà. I després en una granereta llevaves tot el fallat i deixaves el bo a un cantó, a un coll. I així no va ser, però això ha vingut a raïs de que la gent jove no vol treballar. Perquè avui n'hi ha camps així, mire, ahir n'hi ha un camp preciós. L'àvia la té de baix, ara està ahí l'àvia està de baix.